Escolta'm, Gil, aquestes cordes, jo no hi entenc molt, però les veig molt robustes, les veig molt ben construïdes, allò que diuen premium, de molta qualitat. Tu et dediques a construir, a generar, a pensar, a fabricar i a vendre, a distribuir aquestes cordes per tot el món, no? Per què són especials aquestes cordes? Què em diries, així d'entrada? Qualsevol corda de guitarra o aquestes cordes, quina diferència essencial tenen? La diferència és que som professionals, sempre hem estat en un món professional. Treballem amb concertistes de més alt nivell i luthiers de més gran nivell i que tenen una exigència extrema. No? Que saben el que volen. I no ho troben al mercat, a vegades no ho troben al mercat. No? Sí, la indústria sempre fa les coses d'una manera molt, amb molt volumen. Molt massiva. Sí, molt massiva i que potser alguns guitarristes, alguns concertistes, intèrprets, necessiten algo més especial i sobretot que quan toquen amb la guitarra, en un escenari, tenen la guitarra i les cordes. Clar. Vull dir, no hi ha, moltes vegades no hi ha ni micròfon, no hi ha res, vull dir, en una església o en un escenari bastant gran, arriben a tocar sense res i clar, vull dir, les cordes és l'únic. Són fonamentals, no? Sí, clar. Són fonamentals. Sí. Escolta, l'empresa és Knobloch Strings. Sí. Strings és clar, strings és cordes. Sí. I Knobloch és un nom del senyor Giri Knobloch, sí, que era un guitarrista i un luthier cap a l'any 71 a Múnich va treballar molt, va tenir molt prestigi. Sí. I per tant és una mena d'homenatge a aquest personatge interessant, no? Del món, un luthier que estimava tot el món de la guitarra, no? Sí, luthier, artista, i sí que era concertista, i que arriba a fer una carrera concertista i fer cordes de guitarra. Complexa, eh? Sí, per això, i clar, sempre amb el món professional entre concertistes. Escolta, tu ets d'origen francès, però també tens família aquí, del nostre país. Sí. Estem a Santa Pau, aquí això és Santa Pau. Sí. Estem a la Garrotxa. Sí. I per tant, una mica, per què has triat aquest lloc? Perquè des de Knobloch Strings esteu treballant, esteu servint cordes, esteu fent cordes per guitarristes, per escoles de música, per festival, esteu col·laborant en festivals molt importants de guitarra. Per què Santa Pau com a epicentre del món, no? És a dir, del món de la corda, de la guitarra. Per què Santa Pau? Per què has escollit aquest espai? Hem escollit aquest espai per tema geogràfic, també estem molt a prop de França i també a prop de Barcelona, que és dels ameques de la guitarra, sinó la meca de la guitarra clàssica. De guitarra, sí, que s'ha perdut una mica, però que... S'ha perdut una mica. Que a nivell de món, pues, Barcelona, guitarra clàssica, i és com... Vull dir, va junt. Està molt junt, sí, no? Sí, molt junt. Bueno, en Ferran Sol, Miquel Llobet, tots aquests compositors són... Emili Pujol, són els que van començar, en cas de la guitarra clàssica. És curiós, eh? I clar, i després un tema també pues, familiar, també. Està en una zona més tranquil·la, hi ha prou estrès i el treball. Clar. I és veritat que està en un entorn més... No, més rural, pues... Home, aquí la Garrotxa, sí, és un lloc meravellós, no? Sí. És un lloc inspirador, no? Tu que et dediques a la música i a temes de sensibilitat, la Garrotxa, sí, és un espai, Santa Pau especialment, no? Sí, sí. Tota aquesta part emmurallada, tota aquesta part tan, tan bonica, no? Sí, molt romàntica. Molt romàntica. Els músics o artistes són molt romàntics, això, clar, això està clar. Clar. Gil, tu ets un artista, però ets un emprenedor. Estàs creant una empresa, has creat una empresa, estàs venent els teus productes, les teves cordes premium de molta qualitat a molts llocs del món. Mm-hmm. Per tant, com a emprenedor necessites recolzament, mm-hmm, necessites ajuda i per tant els ajuts líder, en concret del grup líder Adrinoc, mm-hmm, són molt útils, no? Aquests ajuts econòmics també, aquest recolzament, no? Sí, són molt útils per diverses coses, no? Per poder innovar i fer altres productes, perquè clar, fer unes cordes de un altre tipus, necessitem una maquinària nova, clar, però encara no estem venent això, vull dir, has d'invertir, però a vegades esperem un o dos anys antes de rebre beneficis d'aquesta inversió. Clar. I clar, aquests ajuts ajuden a, pues, avançar. Apostar per productes nous. Sí. Aquí veig moltes guitarres, sí, i vull que m'expliquis una mica amb què és amb el que estàs treballant, perquè tu estàs... T'imagino work in progress tot el dia, estàs working, sí, però sempre estàs barrinant noves cordes, noves maneres, millorar la jugada sempre, no? Sí.
Aquí veig una guitarra, per exemple. Sí, aquesta és... Ensenya-me-la, aquesta, sí, perquè té moltes cordes, aquesta guitarra. Sí, aquesta, per exemple... Més de lo normal, no? Sí, hi ha moltes guitarres. Una de les guitarres és una... Esta, una guitarra de set cordes, d'Antonio Picado, d'aquí de Berga. Vull dir, sí, sí. Que, set cordes. Set cordes. Hi ha de 8, hi ha de 10, hi ha de... són nichos de mercat, no? Que diríem. Però les set cordes, a Brasil toquen amb set cordes i hi ha molta demanda, no? És, i clar, quan més petit és el mercat, sí, més difícil és trobar una corda ben feta. Clar. Hi ha molts instrumentistes o músiques minoritàries que no troben una corda bona perquè no és interessant a nivell de mercat. De mercat, o tindré que fer un... obrir mercat, no? Començar a tenir artistes... És molt artesanal, és molt, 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 molt de poca demanda. Sí, molt va, de nicho de mercat, no? Sí, tot va liat, no? El que intentem fer a Noblog també és fer descobrir músics i que vagi, no? Amb l'estil musical o si una guitarra set cordes, sí que se van obrint mercats, però que necessita una mica de... Estàs molt vinculat amb festivals de guitarra, sí, també molt vinculat amb artistes concrets, amb grans referents. Sí. O sigui, tu tens els teus fans o la gent que treballa amb tu i que estan a gust amb tu, sí, són els Messi, els Cristiano Ronaldo del, sí, món de la guitarra clàssica, no? Sí, sí. Estàs, sí, amb els millors ara mateix, eh? Te, sí, confia en els teus productes. Sí, jo crec que un concertista d'aquests nivells ja arriben tots a un nivell altíssim, vull dir, és una selecció i venint de tot el món, vull dir, estem col·laborant amb artistes australians o espanyols, molts estan fora perquè els valorem potser una mica més a fora. Clar. Estats Units, Corea, els xinos també ara estan tocant molt, molt i molt bé. Clar. I, clar, és, I estàs a tot arreu, és a dir, esteu a... el que tu has dit, has dit Unió Europea, Estats Units, Corea del Sud, Xina, sí, i estem parlant d'una gran visió global, una gran internacionalització. Sí, no? Sí, sí. Gairebé més que aquí, és a dir, gairebé podríem dir que la teva marca i a tu mateix et coneixen i et valoren més fora, i fora vol dir a tot el món, sí, cada vegada els nostres veïns d'aquí que potser no et coneixen tant, no? Sí, sí, sí. Això és una paradoxa dir. Fantàstica, no? Sí, sí, sí. Al costat estem tranquils perquè no... podem viure tranquils, però sí, ens agradaria estar més presents. Més presents aquí, no? I com estem presents doncs, amb luthiers catalans o aquesta guitarra de Paco Castillo, per exemple, que me l'han enviat per fer, sí, unes cordes, una tensió més alta, per una botiga de París, no? De la guitarreria, que van amb uns professors. Treballem molt a nivell internacional amb tots aquests actors, no? Clar, però clar. A nivell que seria cultural aquí, doncs ens agradaria fer el que fem a fora, fer-ho aquí, no? Una mica, clar, més, i donar a conèixer aquesta cultura que tenim, entendre l'estat, tot l'estat. I arribarà, i arribarà. Sí. El teu proper somni, Gil? El teu proper somni quin és? El proper, Next Station, la propera. La veritat que... En tens molts de somnis. Sí, jo he vist els meus somnis i de moment he fet tot el que m'agrada fer i continuo així el dia a dia i ser, bueno, ser emprenedor és un challenge cada dia. Cada mes canviem d'estratègia, no he dit, una estratègia, però és una demanda constant, no? I a mi m'agrada ser creatiu, no? El que dèiem, i... Flexible, i, sí, líquid, ràpid, sí, adaptable a cada nova demanda, no? I el somni és que la guitarra i els artistes i tot junt, perquè nosaltres a Noblog treballem per l'art, vull dir, és el que ens diferencia molt de les altres empreses. Primer hi ha l'art, primer la música i després hi ha el business, no? Una clar, mica. Clar. I el que intentem és que el business no influenci tant, clar, no? Amb el món artístic passa una mica el mateix, no? Un guitarrista molt bo pues, pot viure en un poble com aquest o de Jerez o el que sigui, sí, sí, i ningú el coneix, però si s'arriba a conèixer el guitarrista, vull dir, és com una mica el mateix que molt nosaltres. Bé. Escolta, et desitjo que l'harmonia continuï. Gràcies. Un plaer.